Avui en Martí s'enfilarà pel Cadí fins a una pineda de pi roig. Tastarà el ginebró. Un gust fort, realment ginebra. Assistirà a un banquet de voltors. Comprovarà que el bosc també és un integrador social i laboral. Quasi que és millor que marxes cap aquí i ja et queda darrere d'aquest arbre que et farà d'escut. Provarà de fer servir el xerrac sense fer-se mal. I s'emocionarà el pi roig més emblemàtic de Catalunya, el de les Tres Branques. El nostre protagonista avui és el pi roig. Aquestes pinedes les trobem a la Catalunya més humida i atlàntica. Ocupen el 20% de la superfície del territori. El pi roig és el segon arbre més important a casa nostra. Hi ha 240 milions d'individus. És un arbre molt resistent als canvis de temperatura. Tolera oscil·lacions de fins a 70 graus. El bosc de pi roig és el bosc que té més superfície de tot el planeta. Aquest és l'arbre que el forma, el pi roig, però té molts noms populars. Pi roig, pi ros, rogelet, rajolet, però jo li dic el pi guapo, perquè realment per mi és el pi més bonic dels que tenim al nostre país. Els individus joves tenen una escorça llisa i grisosa, mentre que els adults tenen una escorça fosca, molt segmentada, molt clivellada i bastant licanitzada. A la mesura que l'arbre que anem pujant cap a la capçada, veiem que el tronc es va enrogint, diguem-ne, d'aquí el nom de rajolet roig. Les fulles tendeixen a ser, quan són individus joves, a tenir un verd molt clar i en la mesura que van madurant, aquest verd es va fent glauc o es va fent d'un color blavós. Té una pinya molt característica que fa d'uns 3 a 5 centímetres, una mica ampla de la base. És un aliment molt important per a diferents espècies, entre ells un dels ocells característics d'aquest tipus de bosc, que és el picot negre, que aleshores el que fa és agafar la pinya, perquè no la pot obrir en la branca, no la pot obrir de cap manera, la transporta i la porta en el taller. Això és un taller que li fa d'enclusa i aleshores pica i ingesta el pinyó. Estem en un bosc de pi roig on veiem que hi ha tot d'estris i d'elements que fan pensar que hi ha alguna activitat de caràcter forestal. Mira l'Ignasi. Ei, Ignasi, què tal? Hola, bon dia. És una brigada forestal que està treballant per la Fundació Integra Pirineus. És una fundació que s'ha creat ara nova per donar ocupabilitat a persones amb discapacitat, amb malaltia mental o amb risc d'exclusió social. Doncs un dels projectes que hi ha és fer activitat forestal a la finca aquesta. Ara estan fent tot un pla de formació, hi ha una persona que els està formant perquè ells tinguin els coneixements necessaris per ser motoserristes. Pensem que és una feina dura per l'entorn en què es desenvolupa i per les condicions físiques que exigeix. Per tant, la formació és molt important. Jaume, anem a tallar aquest. Vinga, primer de tot, caiguda màxima de l'arbre. Mira-te'l, i sempre has de mirar amunt, d'acord, defineix-me-la. Cap allà. A l'arbre aquell doblat? Sí, una mica més cap allí. D'acord. Per tant, tu faràs un tall normal, amb una frontissa normal, tot tal qual, l'arbre cap allà, i tu per on t'escaparàs? Jo m'hauré d'escapar cap allà. I ja et queda darrere d'aquest arbre que et farà d'escut. Val? Doncs som-hi, endavant. Freno. Val. Això fora i repassat de baix. Recorda, ha de quedar exactament, davant.
fora, freno, aquí darrere. La història és que tot tipus de persones pugui desenvolupar aquesta feina, independentment de les seves discapacitats, perquè el que nosaltres anem a valorar són les capacitats de cada persona. Per tant, tots han de participar de tot el procés del projecte, a un ritme diferent, sempre en funció d'aquelles capacitats que té cada un. Ignasi, seria molt interessant que veiéssim quins productes esteu obtenint aquí. Llavors t'explico una mica el procés d'aquesta fusta. A la diferència de moltes activitats forestals, que el seu objectiu és treure'n fusta per fer els mobles que tots tenim a casa, en aquest sentit no. L'objectiu final és obtenir un producte que es diu pellet, que és el que se'n diu biomassa. I el pellet què seria això? El pellet és com un petit, com uns macarrons, perquè ens entenguem, que és com la fusta concentrada. És un substitut, bàsicament, de la calefacció per gasoil. Llavors, el procés és que fem l'extracció, fem la tala primer, tot això amb camions es va baixant, tota la fusta, i on anirà a parar a una planta que ja està planificada, que és de futura construcció ben pròxima, a la zona de Montferrer, aquí a l'Alt Urgell, que el que generarà és aquest pellet. Bé, doncs veiem com el bosc, a part de la seva funció ecològica, a part de la seva funció productiva, té una funció social. És bonic, això és molt bonic, realment. A l'Alt Urgell i els dos Pallars tenien molta anomenada els picadors de Linyà. Estem a Cal Esparrica de Linyà. Senyor Joan Oriol, què tal? Com estem? Bé. Com va? Bé. Què esteu fent ara? Què esteu fent? Expliqueu-me. Una final la destral perquè tallo més. Després, ojo, a tocar la que tallarà molt bé. El Joan Oriol ve d'una família de picadors. Ell, de tota manera, havia fet més desembosc, eh? Havíeu fet ròssec, no? Sí. En què consistia això del ròssec, per la gent que no hi treballa, diguem-ne, que no coneix el sector? I anar a buscar els pins al bosc, allà on les tallaven, i arrossegar-los fins que pogués arribar el camió a carregar. Veig que aquesta que esteu esmolant és bastant diferent d'aquesta, no? Sí, O sigui, té la fulla molt més llarga, aquesta. Mitat més petita, aquesta. I tenia la mateixa funció? Feien servir queixa els vells antes, veus? Fan molt més pinte. Però aquesta era més de quadrejar. Quadrejar vol dir fer quadrat un arbre rodó, marcaven la part, diguem-ne, marcaven una línia Amb un cordill. amb un cordill, efectivament, i llavors ells es posaven dalt de la viga, dalt del tronc, i anaven carejant. De fet, li feien una cara, són aquestes vigues que trobem en les cases antigues, diguem-ne. Més cap aquí, vau fer servir l'oixarrac, no? Xerrac per tallar. L'oixarrac de doble mà, Sí. Déu-n'hi-do aquesta eina, no? El nostre país va entrar a començaments del segle XIX. Fins a llavors volia dir que tots els arbres es tallaven sempre amb destral. Què hauria de fer jo ara? Com m'hi hauria d'agafar? Que vol xerracar, podem tombar aquest tronc, sí. Sí? Sí, una a cada banda, així. Sí. I encara que l'arbre tingués un metro, es feia bé. Només que corregués un pam, ja es I tallava. tot el dia estàveu treballant així a la intempèrie? Tot el dia, ratos tallar i quan era terra pelar i anar fent. Què? Faria algun jornal, jo? Em guanyaria algun jornal? Ja ho sí? crec, no veus com va, Xavi? Ui, això, Sí. Us imagineu fer el jornal, no les 8 hores allà, que és com treballem la majoria tranquils i a vegades mig pentinant el gat. No, imagineu-vos quantes hores estàu a bosc? Llavors, de l'una claror a l'altra. D'una claror a l'altra. Una cultura centenària, pràcticament mil·lenària, duríssima. De fet, els nostres avantpassats hi havien pres mal, diguem-ne, no? Amb aquesta feina tan dura.
Aquest és el pi roig més emblemàtic de Catalunya, el pi de les tres branques, un arbre al qual se li atorguen significats religiosos i patriòtics. El trobem arrelat enmig del Berguedà, però és mort des del 1913. Ens trobem davant del pi de les tres branques. En aquest cas és un pi roig carregat de simbolisme. I els garros veiem passar. Sisa't que no veus l'estat. Posa en evidència que els arbres, més enllà del seu valor biològic, productiu, ecològic, poden prendre un valor cultural, fins i tot religiós, en aquest cas polític. Els bascos tenen el roure de Guernica i a Catalunya, sobretot a partir d'un poema de mossèn Cinto de l'any 1888 que va dedicar a aquest arbre, demana que sobretot preguem perquè sigui l'arbre sagrat dels catalans. Això ho escriu l'any 1888. De fet, ell parlava que el pi de les tres branques simbolitzava la unió dels països catalans. Cada una d'aquestes branques representa un dels països catalans. Un seria el Principat de Catalunya, l'altre seria Mallorca i l'altre seria País Valencià. Però l'arbre va morir, fixem-nos bé, l'any 1913, però està agredit, és a dir, això és un cop pedestral de gent d'una ideologia oposada, espanyolista, que el que ha intentat és realment de tombar-lo, diguem-ne, no? Amb una agressió que en el cas d'aquesta branca ha arribat a ser realment intensa. Passa que l'arbre en aquests moments està tan resinat que per més força que se li doni a la destral, per fortuna la retorna i per tant té una autodefensa, no? Ara, la continuïtat del pi de les tres branques la trobem en un fill seu que està molt proper i que veurem tot seguit. Bon dia. Bon dia. Què tal, com estem? Donant la volta per aquí. Que mires por aquí i raro que trobes una persona. Sí, Raro, és un luxe això, passejar tan tranquil. Venim per aquí, perquè aquí no trobes a ningú. Ara el que anem a veure és el pi de les tres branques petit. El petit. El petit. El jove. És que da la casualitat que hi ha 3 o 4 o 5. Sí, hi ha tres més de tres que s'assemblen molt amb aquests. Sí. Que vagi bé, vale. Que vagi bé, bon dia tingueu. Adéu. Segur que tomba, ben corcada deu ser ja, si jo l'estic. I ens tranquil·litza veure que té un fill, té un autèntic clon, que de fet és igual que ell i està a relativament poca distància i el veiem sa, vigorós, per tant tornem a tenir les tres branques amb el simbolisme, si es vol o no es vol, de caràcter polític, d'aquests catalans que hi veuen el símbol de la unitat dels països catalans i que també abans d'aquest simbolisme verdegarià li atribuïen un altre simbolisme de caràcter més religiós que eren la Santíssima Trinitat, el Pare, Fill i l'Esperit Sant. Ell és més ample i més gran, ben ser-se que està podrida, però és que sisè pesa tant. Les pinedes de pi roig tenen una gran biodiversitat, tant vegetal com animal. Hem vist també la dimensió social, però alguns dels arbustos que l'acompanyen, que a vegades poden ser fins i tot arbres, són el ginebró. El ginebró, que és una conífera, passa que aquesta conífera no fa pinyes. També veiem que és un arbust punxós. La punxa és un mecanisme de defensa per evitar que els herbívors se'l mengin, malogrin sobretot la branca, diguem-ne, no? Antigament, quan encara no es coneixia el lleixiu, us podeu imaginar en quines condicions d'higiene vivien els nostres rebesavis. El que portaven a sobre, la poca roba que tenien o les poques pells, eren autèntiques reserves biològiques. L'única manera que tenien per evitar la proliferació de microorganismes patògens era posar tronquets i sobretot estelletes del ginebró. Plegaven la roba en el mig i posaven aquests tronquets. Tenia aquesta funció d'aromatitzar, de perfumar, però sobretot d'eliminar aquests microorganismes. Encara que pugui semblar frívol, i potser ho és, però tot sigui per la pedagogia, aquí té l'origen el gin tònic. És a dir, la ginebra, que quan es va inventar, diguem-ne, es va inventar per les seves finalitats remeieres, doncs la ginebra es fa del ginebró, d'aquest gra, de fet, d'aquest gàlbol, que tardarà 2 anys en madurar. Un gust fort, és realment ginebra, però no ho fem, això, Realment és molt agradable, de fet és molt agradable i sa.
Cada matí, l'Aleix i l'Eloi reparteixen l'esmorzar. Un autèntic banquet a base de restes d'animals morts que ja han ensumat els comensals convidats, els voltors. Mam ja ci dziewczynę w Ameryce, piękniejsza nad wszystkie tu gdzie widzę. Dziewczynę Chicago kochaną mam. Dziewczynkę w Chicago nie oddają, jak kogo polubią to kochają. Dziewczynę Chicago kochaną mam. A les muntanyes d'Alinyà, més enllà dels boscos de pi roig i la diversitat d'altres ecosistemes forestals, també hi podem veure altres coses, com per exemple aquesta concentració de voltors, que em sembla que l'Aleix ens podrà fer 5 cèntims d'aquest tracte. Què tal, Aleix? Bones. Com estàs? Què tal? Bé. Chłopca nie zwodzi. Dziewczynę Chicago. Abans que res és un espectacle, no? O sigui, veure una concentració d'aus d'aquesta envergadura amb aquest comportament. És a dir, sembla que ni tan sols fan anar les ales, eh? És una de les seves estratègies, no? Són planadors, utilitzen els aires calents, les tèrmiques, per desplaçar-se, per aquest estalvi d'energia, precisament perquè mengen animals morts. Llavors ells no saben quan menjaran, per tant han de fer el màxim d'energia, i volar és una despesa energètica que no es poden permetre. La funció dels voltors i dels necròfags en general és tenir una funció sanitària. Netegen les muntanyes de restes d'animals morts, tant domèstics com salvatges, evitant que aquests animals siguin punts d'infeccions o malalties per la resta de fauna. El que passa que aquest punt d'alimentació, diguéssim que és conegut pels voltors no només d'Alinyà, sinó de les comarques dels voltants, i quan fan aquests núvols que atrauen voltors d'altres punts que estan prospectant altres zones. Llavors, quan veuen aquest núvol i que baixen, venen voltors d'altres comarques i d'altres colònies aquí a alimentar-se. Diversifiquem la tipologia d'aliment per afavorir precisament el trencalòs, l'ofrany, el voltor comú i el voltor negre també. Tots els voltors pràcticament europeus, exacte, no? Sí, ara Catalunya és l'únic lloc d'Europa on tenim les 4 espècies de necròfags com a reproductors. Jo insistiria en el tema del trencalòs perquè és un au paradigmàtic, està al cim de tot de la cadena tròfica. És tan sibarita com, Aleix, que es menja, realment és com una mena de 3 o 4 estrelles Michelin, perquè es menja la mèdula, diguem-ne, no? I d'aquí el nom, no? Sí. Doncs el trencalòs, com molt bé diu la paraula, és osteòfag, s'alimenta d'ossos, és l'últim que passa dels necròfags i agafa les carcasses o els trossos petits d'ossos i se'ls empassa. Si hi ha una carcassa que li agrada i és massa gran, l'agafa amb les potes, se l'emporta en uns punts, que aquí a la finca en tenim 2 o 3, que s'anomenen trencadors. Es deixen caure sobre les pedres, aquestes vessants, i quan ja té la mida bona per poder-se empassar, doncs s'empassa aquests trossos d'ossos i després digereix el moll de l'os, que és del que s'alimenta. La intel·ligència de la natura, és a dir, que aquí no hi hem de portar-hi res als humans, sinó que el mateix sistema fa tot el cicle complet. Veient aquestes imatges podríem pensar si els voltors són un perill per l'home. I hem d'estar ben tranquils. Podem fer una migdiada enmig d'un prat i no ens passarà mai res. De fet, el voltor és un ocell carronyaire, no és un predador. I per tant han d'estar ben segurs que l'animal està ben mort i poden passar alguns dies fins que no baixen a alimentar-se. Això que sentim segurament és el ramat d'un dels pastors de més anomenada de la vall d'Alinyà, que és el ramat d'en Gilet. Gilet, què tal? Au!
volta pra mim, não posso mais, não quero viver assim. Fa molts anys que vas amb el ramat? Es pot dir quasi sempre, perquè ja quan anava a estudi, quan tenia hores o quan era el vespre, la meva distracció, en vez d'anar a jugar amb els altres canalles, ja era anar al corral, ajudar amb un tio que tenia que es cuidava d'això, i ja fem amb els correrets, i bueno, així ja vaig començar. Per exemple, en tota la meva joventut, aquí a la muntanya principalment era un bon d'això per a fer cèntims. Érem el que fèiem més cèntims, estàvem molt lligats, perquè, esclar, jo no podia anar a ballar tots els diumenges, perquè havia d'estar amb el ramat. Però llavors, al cap de l'any, jo no tenia problemes econòmics. Vull dir que tampoc et feia ric, però sí que visquives bastant bé. Tornem a tenir llop al país. Ens ha arribat llop del nord d'Itàlia, del centre-nord d'Itàlia, dels Abruzos, i el tenim en alguns paisatges d'alguns indrets del nostre territori. Concretament, en aquesta àrea on estem ara nosaltres, de tant en tant es troba l'empremta d'algun llop d'aquests. Però, Gilet, tu que ets pastor, amb tota franquesa, sembla que has pres mesures, no?, amb el tema del llop. Jo, de moment, sinó que vinguin molts de llops, que segur que en vindran, perquè, esclar, aquí va quedant despoblat, tant de persones com de ramats i tot, i com més despoblat quedarà, si és que ja n'hi ha de llops, doncs anirà venint. Abans la gent s'apanyaven amb aquests gossos, amb els mistins. Des de la manera que jo estic veient de cara al llop és que tots els que ens tindrem animals a les muntanyes o a fora, agicats, estarem obligats a tenir aquests gossos. Eu vou andando sem saber até encontrar El llop segurament representa la darrera fera o la darrera bèstia que ens queda en el primer món i que ha estat sotmesa a una pressió cultural amb tota probabilitat desproporcionada. El conflicte, en el cas dels ramaders amb el llop, quin seria, diguem-ne? Bueno, és un conflicte molt vell, molt històric, que forma part de la pròpia existència humana des de l'inici de la ramaderia, i és que els depredadors, que estan acostumats a menjar mamífers salvatges com cérvols, cabirols, isards, senglars, el que sigui, doncs, quan troben un ramat desprotegit, no fan la distinció entre una espècie salvatge i una domèstica, i evidentment doncs, l'ataquen i se la mengen, no? En aquests moments, la situació del llop a Catalunya, quina seria? Sí, després de pràcticament un segle sense llops, doncs en tornem a tenir. D'on venen? Nosaltres durant molts anys esperàvem que vindríem de la península Ibèrica, de les poblacions del nord-oest d'Espanya. I ens venen d'Itàlia? Venen d'Itàlia. Bueno, venen de França. De França alguns arriben al massís central francès i alguns se'ns han arribat al Pirineu, molt pocs. Un màxim de 13 en els darrers 15 anys i amb un màxim de 5 l'any que més. L'any passat en van tenir 2 només, per exemple. Però el llop és un animal normal i corrent, no? És un animal que en realitat el que intenta sempre és que no el trobem. Intenta passar desapercebut, s'amaga, si ens veu surt fugint. Perquè a Catalunya el nombre d'atacs de llop és comparable en el nombre d'atacs de gossos d'aquests que la gent deixa anar? Sí, això és molt important que ho preguntem, perquè el llop és un animal mediàtic i, per tant, qualsevol cosa que fa es magnifica. Actualment nosaltres no passem de 5 atacs de llop als ramats per any, gràcies a les mesures que hem fet amb els ramaders, perquè vam arribar a uns 200. En canvi, els gossos cada any a Catalunya maten centenars, algun any milers de caps de bestiar. Evidentment, des del punt de vista ecològic, s'ha recuperat una peça que és molt important, però que ens obliga a treballar molt amb els ramaders, de forma que estiguin ben protegits, i quan es produeix, malauradament, aquest conflicte, nosaltres atendre des del primer moment a aquesta persona o persones perquè no hagin de pagar amb el seu patrimoni o amb el seu temps aquest problema. Aquí, a la muntanya de Linyà, estem veient l'expansió del bosc, en aquest cas el bosc de Pi Roig. Ja sabem que en el moment que hi ha aquest canvi tan important energètic i industrial als anys 50 i 60, la gent de la Catalunya vella, de la Catalunya humida, de la Catalunya més de muntanya, sobretot els joves, se'n van cap als cinturons industrials, cap als sistemes urbans, i s'abandonen les pastures, s'abandonen els conreus. Aquí veiem clarament que això és una zona d'antics conreus. Sí, aquí tenim el bosc, els propàguls, és a dir, les llavors, que en el cas del pi té un pinyonet molt petit alat,
quan fa una ventada i el pinyó està madur, fa una dispersió anemòcara, aquestes paralotes, a través de l'aire, i va colonitzant nous espais. I tot això són, fixem-nos-hi bé, petits plançonets de pi. Aquest és un pi que té 4 o 5 anys, i aquest té 5-6 anys. Aquest és un pi que ja té segurament uns de 10 a 15 anys, i veiem que està ocupant els antics conreus. Totes les plantes i animals, que eren molts, associats en aquestes pastures, paulatinament van desapareixent. Per tant, més bosc, contràriament al que s'explica moltes vegades d'una manera imprecisa, no vol dir ni de bon tros més biodiversitat. Aquí en tenim un exemple. D'aquí 20 anys, si venim, això serà un bosc i haurem perdut tota aquesta fauna intermitja que ara mateix encara es queda per aquí.